i ens tracten d'intrusos en el que diuen que és una democràcia, quan hauria de ser la millor de les notícies que la ciutadania s'autoorganitzi per decidir què és el que vol i com ho vol fer. Això és democràcia i tot el rest són paraules. No som intrusos, som protagonistes i volem ser protagonistes d'aquesta ciutat i de la revolució democràtica que està en curs. Como unha marea solidaria de miles de dornas, mentres eles pelesan polos mellores camarotes do Titanic, que parece que non saben que se está fundindo. Gracias.